també volia agrair al Consell Social aquest reconeixement i a la Universitat Rovira i Virgili per deixar-me treballar durant molts anys amb aquest projecte, que és un projecte que no és meu, i ho dic aquí i ho haig de dir el primer de tot, sinó de moltes persones, moltíssimes persones, no només de la Universitat Rovira i Virgili, sinó també de fora. I era molt difícil posar la quantitat de persones que es mereixien rebre aquest premi, i ho volia en primer lloc especificar d'aquesta manera. Fa uns anys, diverses persones que pensàvem que la dieta mediterrània podia tenir uns beneficis per a la salut, que treballàvem amb diferents aspectes de la dieta mediterrània, d'aliments de la dieta mediterrània, doncs vàrem reunir-nos per intentar fer el gran estudi que d'una vegada pogués demostrar amb evidència científica alta que la dieta mediterrània tenia efectes beneficiosos per a la salut. I aquí va començar la història. Estic parlant d'un premi o d'un reconeixement amb 15 anys de trajectòria o més, perquè va començar això tot l'any 2001. El 2001 vam començar a reunir-nos. Aquest estudi que vàrem plantejar-nos era fer un assaig clínic, com se fan amb els fàrmacs, no? Que amb uns se'ls dona un fàrmac, als altres se'ls dona un placebo. Això no es pot fer amb nutrició, perquè el fàrmac el tenim molt bé, però el placebo en cas de la dieta no existeix. Però el que sí que el que vam fer és plantejar-se un estudi amb més de 7.000 persones, amb 7.400 persones en tot el país, per persones amb alt risc cardiovascular, per veure si la dieta doncs tenia uns beneficis per a la salut. I per això vam fer un assaig clínic amb tres branques. Amb uns els vam recomanar que seguissin la dieta mediterrània, que vàrem definir, ens va costar moltíssim definir què era això. I els, a més, els hi donàvem cada dia 50 mil·lilitres d'oli d'oliva, verge extra. Amb un altre grup, una barreja de fruits secs, i a més els consells de dieta mediterrània. I en el tercer grup els hi vàrem recomanar seguir una dieta baixa en greix, que és el que en aquells moments l'American Heart Association i la majoria d'organismes internacionals recomanaven, no només per la prevenció de la malaltia cardiovascular, sinó també per la prevenció de la diabetes, per la prevenció de l'obesitat i per la prevenció del càncer. Nosaltres estàvem convençuts que el greix d'origen vegetal, i en aquest cas és l'oli, el nostre és l'oli d'oliva, i els fruits secs tenien beneficis per a la salut en comparació als greixos d'origen animal. Però amb les recomanacions ens estaven prohibint menjar greixos d'origen animal, però també els d'origen vegetals, que nosaltres creiem que eren bons per la salut. Doncs 7.400 voluntaris han participat en aquest estudi de diversos anys, i l'objectiu principal era un compendi de malalties cardiovasculars, que era l'infart de miocardi, l'accident vascular cerebral i la mort per aquestes dues causes. Això era l'objectiu principal de l'estudi, veure si en els que estaven seguint la dieta mediterrània tenien menys risc. Però a més miràvem la mortalitat, miràvem si apareixia en sec de cop la diabetes, una diabetes, o apareixia una demència, o apareixia qualsevol altra patologia. Aquesta població l'hem anat seguint durant diversos anys, en el nostre cas alguns fins a 9 anys, de mitja en la població aproximadament 5 anys, i d'aquest estudi hem pogut treure importants conclusions. I a més els recollíem mostres de sang, ungles, suero, plasma, material per fer genètica, etc. Hem construït un banc enorme, que és un banc preciós per poder avaluar en el futur moltíssimes altres aspectes relacionats amb la salut. Què fèiem? Amb dos grups els dèiem que prenguessin una dieta mediterrània. Què és la dieta mediterrània? Que prenguessin oli d'oliva ad libitum, per fregir, per amanir, per tot. Que fessin servir doncs oli d'oliva com a font principal de greix. Que fessin servir molts vegetals, fruita, verdura, oli d'oliva, llegums, fruits secs, que cuinessin amb espècies, etc. Que prenguessin freqüentment peix i productes del mar, un consum moderat de vi i només amb les menjades,
si menjaven massa li dèiem que no en prenguessin, no animàvem a ningú a prendre vi, perquè això no era ètic, i a més els hi dèiem que prenguessin poca carn, processats de la carn, llet, productes làctics, begudes ensucrades i altres coses fetes en sucre i productes processats en general que no formen part del que és dieta mediterrània. Els altres dos els dèiem, si us plau, a l'altre grup, no prenguin res de greix, no prenguin tampoc oli d'oliva, no prenguin tot a la planxa, tot bullit, que eren les recomanacions que es feien en aquella època per la prevenció de l'obesitat, que es feien per la prevenció de la malaltia cardiovascular. Mai vàrem parlar amb els pacients, amb els participants, preferim parlar de participants que no pas pacients. Mai els hi vam recomanar reduir la quantitat de calories o menjar més sal o menys sal. Mai vàrem parlar de nutrients, sinó d'aliments. I les dietistes eren les que feien la intervenció dietètica. Això va suposar doncs, la publicació de molts articles, però el més important va ser aquest, publicat al New England Journal of Medicine ja fa uns anys, on varen veure el següent, l'efecte que tenia la dieta mediterrània sobre la malaltia cardiovascular. Aquí podeu veure els diferents casos d'infart de miocardi i accident vascular cerebral en cada una de les branques, cada palet d'aquestos petitets vol dir un, i això és el temps. I aquí doncs, tenim representada la incidència. Podeu veure que els dos grups de dieta mediterrània, d'oli d'oliva i fruits secs, van tenir una menys infarts de miocardi, menys accidents vasculars cerebrals i menys mort, per això, en comparació al grup control que podeu veure aquí, al final de l'estudi. Què suposà l'estudi PREDIMED? Des d'un punt de vista científic, molt, hem pogut demostrar amb alt nivell d'evidència que la dieta mediterrània redueix la pressió arterial, millora el perfil lipídic, la inflamació, l'oxidació, els processos d'oxidació, reverteix el síndrome metabòlic, que és això de tenir panxeta i moltes altres coses metabòliques, disminueix el nivell de resistència a l'insulina i prevé l'aparició de diabetes, indueix la regressió de la placa d'arteriosclerosis, disminueix el risc de fibrilació auricular, que és una de les trastorns del ritme més importants que existeixen i que s'associa a alta mortalitat, redueix l'incidència de malaltia arterial perifèrica, de malaltia cardiovascular, també redueix el deteriori cognitiu amb el temps i el càncer de mama amb la dona. També hem demostrat que hi ha coses que no se'n beneficiem a través de la dieta mediterrània, però aquí poso les més importants. Ha tingut un alt impacte. Clar, el treballar conjuntament molta gent, això té un impacte a la ciència. Més de 300 publicacions en moltíssimes revistes importants. La publicació del New England del 2013 té en aquests moments més de 2.200 citacions, i això és un alt impacte de la recerca, però el que n'estem més satisfets és de l'impacte social que ha tingut això. Per què? Perquè al final els que ens diguem a investigació ens agraden les publicacions i tot això perquè ens valoren a través d'això, però al final el que t'agrada és canviar les coses. I canviar les coses és el gran repte de la investigació. Hem pogut demostrar, hem pogut canviar les guies, per exemple, de la prevenció de la malaltia cardiovascular a nivell dels Estats Units, o de la diabetes a Austràlia, ara també hi haurà el canvi de les guies europees, on se reconeix que la dieta mediterrània és un patró dietètic que pot tenir beneficis sobre la malaltia cardiovascular, sobre la diabetes i sobre altres malalties. No? I a part, hi ha hagut un impacte dels medis de comunicació molt importants. De fet, durant un any i mig, l'estudi aquest que varen publicar al New England Journal of Medicine va ser el número 1 amb citacions als medis de comunicació, a través del Metrics, que això ho calcula, a través del Facebook, a través de tot el Twitter i totes aquestes altres medis socials, perquè durant un any va ser el primer article de tots els articles publicats en ciència. Estic parlant no només de medicina. En aquests moments estem a la posició 111, aquest article està a la posició 111 de 13 milions d'articles que d'alguna manera estan publicats en revistes d'alt impacte. I les implicacions són molt importants. A partir de l'estudi PREDIMED hem demostrat que una dieta rica en greix d'origen vegetal és
òptim, això, per el manteniment del pes corporal, primer, i segon, per la salut cardiovascular. I que, a més, l'oli d'oliva verge extra i els fruits secs poden ser incorporats fàcilment a la dieta de tots nosaltres. És més difícil això extrapolar-ho potser amb altres poblacions anglosaxones. I el més important de tot, que mai és tard per canviar els hàbits dietètics per tenir una millor salut. I això és molt important, perquè moltes vegades pensem, no, si ja tens 80 anys o 70 anys, per què canviar, no? Perquè al final te queden pocs anys, no? I què millorarem de salut? Nosaltres, amb la nostra població, hem demostrat beneficis a la salut en població d'edat molt avançada ja. Ara estem en un altre projecte que es diu Predimed Plus, que l'objectiu és un altre, que és veure si perdre pes amb dieta mediterrània encara això beneficia més la salut, o sigui, això és el que vam comparar amb Predimed, dieta mediterrània amb dieta baixa en greix, ara estem comparant dieta mediterrània amb una dieta mediterrània i a més promoció de l'exercici físic i activitat física. És un estudi que estem fent amb 6.487 persones, estem al tercer any de seguiment d'aquesta població i esperem que això tinguem doncs, també resultats interessants per poder mostrar, perquè fem perdre pes a la gent moltes vegades que té sobrepes i obesitat, però mai ha demostrat encara ningú que això tingui beneficis sobre l'infart de miocardi i sobre l'accident vascular cerebral ni sobre la mortalitat per aquestes causes, i és això que volem demostrar. Aquí teniu en verd, en vermell, els centres de l'estat espanyol que van participar en Predimed, i ara veieu aquí en vermell els centres que s'han afegit per continuar amb l'estudi Predimed Plus. Aquí teniu l'Steering Committee, que som l'Steering Committee de l'estudi Predimed, que és els que coordina tot l'estudi Predimed. En el cas del Predimed Plus, jo era de l'Steering Committee, ara s'ha afegit la Montse Fitó, que no era de l'Steering Committee, i en aquests moments l'estudi Predimed Plus l'estem coordinant des d'aquí a la Universitat Rovira i Virgili. És un estudi amb 7.000 persones. I bueno, volia agrair a totes les institucions i totes les persones, som 25 persones a la unitat d'investigació en aquests moments, han anat passant des de l'any 2003 i han anat marxant, alguns estan als Estats Units, els altres estan per altres per arreu del món i per aquí al nostre país, amb el qual és molt difícil posar-los tots aquí. Aquí teniu el nostre grup, aquí teniu els investigadors principals de l'estudi Predimed i les institucions que haig de posar, la Universitat Rovira i Virgili i l'Hospital de Sant Joan, però també l'Institut Català de Salut, penseu que els participants són de l'Institut Català de Salut i a més doncs, bueno, l'Institut Pere Virgili i bueno, altres institucions que han ajudat i han fet possible aquest estudi. Amb això, doncs, moltíssimes gràcies.